El Govern de la Generalitat ha aprovat commemorar durant aquest any el centenari del naixement de Montserrat Vayreda. Pels figuerencs i pels empordanesos, l'obra de Montserrat Vayreda té una projecció especial perquè ha contribuït al coneixement de la nostra ciutat i també per extensió de la nostra comarca. Volem que l'any Vayreda serveixi perquè la seva obra surti de les terres gironines i esdevingui el referent nacional que li pertoca ser. Que és una poesia que es canta de forma perfecta i que, com que és una cançó, arriba a tothom. Coneix els camps, que coneix els sembrats, que coneix les hortes, etc. I per tant això es nota molt a la seva poesia. És una poesia d'un coneixement profund de la naturalesa. A partir d'aquí, a llegir Vayreda, a regalar Vayreda, a recitar Vayreda i a fer que les noves generacions també s'empaltin. Seré escriptora i poetesa. Però mentre espero aquest més enllà, que no sé el que hi ha, segueixo, com sempre, rimant versos. Senzills entenedors. Aquesta ha estat la meva vida, fer versos.